Si us sembla, esperem 5 minuts que s'acabi d'incorporar la gent que s'ha apuntat a la sessió i comencem, intentant ser puntuals també. Aquí ara. Bueno, de moment és...
Val, doncs, si us sembla, comencem. Tothom em sent bé? Sí, em veu bé? Sí, perfecte. Doncs vinga. Doncs comencem aquesta tercera sessió informativa que reemprèn els treballs d'elaboració del Pla Estratègic de Cerdanyola. Durant aquesta setmana hem fet dues sessions més, com aquesta, de cara a preparar sobretot els grups de treball temàtics que hi hauran durant la setmana que ve. La idea d'aquesta sessió bàsicament és primer fer, experimentar una mica. Sé que tots hem fet un curs accelerat en aquests mesos de videotrucades i d'ús d'aquest tipus d'eines, però volíem també que tothom es familiaritzés i si hi havia algun problema, doncs poder-lo també solucionar de cara també a les sessions de la setmana vinent. La idea, sobretot a les sessions informatives, com el seu nom indica, és això, no? Posar-nos a to per reprendre aquests treballs del pla estratègic i explicar-vos una mica en quin punt estem, fer-vos una petita síntesi d'alguns elements que creiem importants que han sortit de la diagnosi que hem estat treballant i, sobretot, explicar-vos com hem pensat el procés de participació, de col·laboració amb l'objectiu de tenir un document durant el primer trimestre de 2021, no? que marqui les línies estratègiques del municipi en els propers anys. El meu nom és Marc Martí, jo sóc el cap de l'àrea de Polítiques Públiques i Governança de l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans, que és un consorci públic de recerca, una consultoria pública pel sector públic que estem a la Universitat Autònoma, de la Cerdanyola del Vallès, també, i estem acompanyant ja fa un temps en aquest procés d'elaboració del pla estratègic. Primer fent la diagnosi i ara com a equip redactor del pla estratègic. Amb tot això, òbviament, ens acompanyen els serveis tècnics de l'Ajuntament, l'àrea de participació de planificació estratègica i específicament també aquest tipus de trobades virtuals i aquest procés participatiu, també comptem amb l'empresa Eidos, que és especialitzada en temes de participació. Llavors, la idea és que, donaré la paraula al regidor David González de la Regidoria de Qualitat Democràtica i Bon Govern, no? Després us explicaré aquest abans de la diagnosi i us explicarem també com seguirà el procés i al final també hi haurà un espai per fer les vostres preguntes, observacions, comentaris que creieu oportuns. Tot i que ja he reservat aquest espai al final, ja podeu utilitzar el chat del Zoom per, si voleu, donar més detalls de qui sou, de quina entitat veniu o per què esteu aquí. I sobretot, si van sorgint dubtes o preguntes, ja les podeu anar escrivint, perquè nosaltres les recollirem i després les intentarem contestar també les que hi hagin hagut pel chat, si voleu dir-les directament, directament, i si no, les que recullin pel chat. És important que també tothom tingui posat el seu nom en el seu requadre de Zoom per saber també amb qui estem parlant i agrair-vos el que estigueu aquí i estigueu interessats en aquest procés que ara prenem. Sense més, dono la paraula al regidor David González perquè faci aquesta introducció.
Moltes gràcies, Marc, per les teves paraules. Bona tarda a totes i a tots. La veritat que és un plaer estar aquí en aquests moments i veure tantes cares conegudes, jo crec que la majoria. Doncs un plaer per aquelles persones que ja ens coneixem i no, també un plaer per a qui encara no hem tingut l'oportunitat. Jo únicament vull donar-vos les gràcies en nom de l'Ajuntament de Cerdanyola per decidir-vos a participar en aquesta elaboració del Pla Estratègic de Ciutat i especialment agrair-vos encara més en el moment en què malauradament ens trobem i de la manera tan poc ortodoxa que podem realitzar aquest procés participatiu, com és de manera virtual i en aquestes reunions, un divendres a les 4 de la tarda, doncs agrair-vos la voluntat de treballar i encara més en aquestes circumstàncies que ens trobem. M'agradaria únicament comentar-vos dues coses que coneixeu perfectament, no? D'una banda, el Pla Estratègic de Ciutat és l'oportunitat que tenim i que hem decidit donar-lo com a espai per definir quina és la Cerdanyola que volem construir del futur, no? La Cerdanyola del 2030. I és l'oportunitat per fer-ho des de la transversalitat, des de l'acord, el pacte i el consens, que són paraules que segurament són molt importants i moltes vegades es repeteixen, però poques vegades acaben de tenir el valor que realment mereixen, no? Ni molt menys el PEC es tracta d'una acció de govern, d'un govern municipal en concret, ni segurament d'una majoria del ple en un mandat concret. És molt més enllà i parla a llarg termini de quina és la Cerdanyola que entre tots i totes volem construir pel futur. I en referent a això, una cosa que m'agrada dir sempre és que precisament el PEC el que ens dona és l'oportunitat d'aquesta construcció de la nostra ciutat des d'una perspectiva que no és política, o com a mínim no és política representativa, no? El PEC és l'espai on dona lloc al debat, la reflexió, la discussió i la participació ciutadana activa per construir exactament quina política hem de realitzar durant els propers anys, però, com dic, fora de la política representativa, sinó que directament les entitats i els col·lectius més importants de la ciutat sou els veritables responsables i els que teniu aquest paper. Donar-vos les gràcies doncs, per la voluntat que hi doneu, pel treball que avui comencem amb aquesta sessió informativa i que estic segur que anirem desenvolupant durant les properes setmanes i agrair-vos per sobretot tot el temps que hi pugueu dedicar i esperant que puguem arribar entre tots i totes a molt bon port. Moltes gràcies a tots i totes. Moltes gràcies, David. L'Arnau ens demana que fem una ronda introductòria. Jo el que us demanaria és que en comptes de fer aquesta introductòria via veu, sí que la féssiu via escrit, perquè així ens serà més àgil i en tot cas després, si voleu demanar un torn de paraules, doncs us identifiqueu també. Però així també és veritat que sabem, és veritat que molts de vosaltres ja us coneixeu, però potser no tots. I està bé saber amb qui està present avui. Com us deia, ara compartiré la pantalla. Espero que no hi hagi problema. Per això que us deia, no? Una mica, sé que molts de vosaltres ja esteu avesats, molts de vosaltres ja heu participat en altres plans estratègics o espais de reflexió, però crec que és important fer cinc cèntims sobre què, en quin moment estem del pla estratègic i per què creiem que és rellevant. La major part de la meva intervenció centrarà en la diagnosi estratègica, com s'ha fet i alguns elements que creiem que ja apunten coses que molts de vosaltres ja sabeu, altres potser no tant, però que considerem rellevants com a punt de partida per continuar el debat sobre el futur de la ciutat i concretar-lo, acabar-lo concretant amb un document. I després això, no? Quin és el procés d'ara, d'avui fins al febrer-març del 2021, no? Què hem pensat, no? Com estructurar aquest debat per ser eficients,
per ser plurals i per arribar a aquest objectiu que és tenir el document, un document. I el primer trimestre, al febrer o al març del 2021, òbviament no s'acaba el pla estratègic, sinó que en realitat allà comença, no? Comença comença de debò, que és aquells acords, no?, que s'hagin arribat a partir dels reptes que s'han identificat i aquells projectes que considerem vitals pel futur del municipi que volem, doncs posar-los en pràctica, que són projectes que no són de mandat, no? són de molt més llarg, a més llarg plaç, i que no només són de l'Ajuntament, sinó que necessiten la col·laboració de les institucions, associacions o entitats, depèn cadascun, doncs necessita la col·laboració d'uns o altres, però sense aquest empenta col·lectiva no seran possibles. Antecedents, no? Bé, sabem que el tema de la planificació estratègica ja portem unes quantes dècades, no?, d'exercint-la, aprenent, i avui en dia pues, ja tenim un marc de planificació en diferents nivells, tant a nivell internacional, com és els objectius de desenvolupament sostenible concretament a nivell de ciutats, l'objectiu número 11, l'ODS número 11, molt ancorat al que diu la nova agenda urbana de Quito. I que tot aquest procés internacional s'ha anat derivant també a agendes estatals, autonòmiques i més locals. En el cas de Catalunya, doncs, com sabeu, actualment també s'està desenvolupant l'agenda urbana de Catalunya, que està en un moment similar al del Pla Estratègic de Cerdanyola. S'ha acabat la part de diagnòstic i ara tot just començaran les taules de treball que impulsa la Generalitat de Catalunya, el Departament de Territori i Sostenibilitat. I a nivell més regional, doncs, tot just ara es començarà a Barcelona Demà, que és aquest pla estratègic que fa el salt metropolità a nivell regional dels 160 municipis, no?, del que es pensa que és la regió metropolitana de Barcelona. Això sumat als altres instruments de planificació més sectorial, no?, com marcat en una sèrie de lleis, etc. És a dir, que cada vegada es construeix un marc i això, que s'ha anat incorporant tot el pensament estratègic en les formes de fer de l'administració pública, però també de les entitats, de les empreses, de les organitzacions. És important, doncs, saber les nostres debilitats i fortaleses, tenir un horitzó i intentar desenvolupar una sèrie d'accions per aconseguir en aquest horitzó, en un context cada vegada més canviant, no? com hem vist en els darrers mesos amb tota la pandèmia. Però precisament amb aquest context canviant és cada vegada més important tenir clars, no?, què és allò més rellevant i allò que no podem renunciar i hem de poder seguir fent. En aquest sentit, la reflexió és aquesta, no? És a dir, si tothom està planificant, si no ho fem nosaltres, si no ho fa Cerdanyola del Vallès, segurament ho faran altres per Cerdanyola del Vallès. Altres institucions marcaran l'agenda de Cerdanyola del Vallès sense tenir prou en compte les necessitats o les aspiracions dels cerdanyolens, de cerdanyolenques i de les empreses i de les entitats que hi ha al municipi. Per tant, tenir un projecte de ciutat ajuda molt precisament a poder inserir a coses que a vegades no depenen del propi ajuntament, però poder inserir aquestes eines de planificació supralocals. Pues un exemple clar és el pla director urbanístic metropolità. No? Òbviament s'ha apuntat en Cerdanyola, però si no es té un model clar de futur de Cerdanyola, pues la persuasió o introduir elements en aquest pla director pues,
doncs resta força. No? I a més, tenint en compte que la planificació local doncs, té una certa, a nivell de ciutat, doncs, té una molta complexitat, no? Perquè estem abordant molts temes molt diferents, des d'urbanisme, cohesió social, temes culturals, de sostenibilitat, etc. Però té un avantatge, que és la proximitat i la cooperació. No? Doncs el fet que hi ha molts de vosaltres doncs, us coneixeu, treballeu junts en diferents àmbits, hi hagi un contacte més humà, més personal, també amb el propi ajuntament, doncs això és un valor afegit i un potencial de la planificació a nivell local. No partim de zero, òbviament, ja ho sabeu, sou coneixedors de la trajectòria de la ciutat. Segurament el projecte més reeixit que es va poder desenvolupar, no en tots els àmbits que es van acabar els projectes que es van iniciar, però molts d'ells van marcar l'agenda posterior de la ciutat, va ser el projecte Ciutat Cerdanyola 21. Però des de llavors, no? des de llavors hi ha hagut un cert buit de pensament i d'objectius estratègics de la ciutat. No? Hi ha un cert intent el 2014 per reprendre aquesta feina, que es va quedar simplement en la diagnosi, fins al 2017, que el pla municipal, per un consens de tots els partits polítics, doncs decideix impulsar novament el pla que estem desenvolupant ara. No? Entremig hi ha hagut canvis de govern, hi ha hagut pandèmies mundials i estem ara hem finalitzat el diagnòstic i ara comencem el procés de planificació. No? Com bé sabeu, i és habitual qualsevol tipus de planificació d'aquest tipus, doncs, normalment es divideix en quatre grans fases de saber com estem, de pensar què volem fer, d'aplicar el que hem decidit que volem fer i de fer el seguiment i avaluar si el que hem fet ens ha portat als objectius establerts o no. Ara, precisament, doncs estem a l'inici de la fase de planificació d'aquest pla estratègic. I ho podríem fer des de l'Ajuntament, des de l'àrea de planificació estratègica, o ho podríem fer nosaltres des de la universitat, però, òbviament, cada vegada té més sentit fer aquestes coses des d'un punt de vista estrictament tècnic, no? Sinó que s'ha d'involucrar els diferents persones que tenen idees, organitzacions, que tenen no només idees, sinó recursos per poder tirar endavant coses i que també necessiten els recursos d'altres organitzacions, d'altres persones o del propi ajuntament per tirar endavant. No? És a dir, que la idea del procés d'elaboració estratègic també és enfortir, trobar complicitats, potser amb agents que poden col·laborar i tirar endavant coses plegats. No? Per això ens hagués agradat pues, haver fet un procés una mica més dilatat en el temps, tot i que l'altre dia a la sessió informativa hi havia una intervenció que deia bueno, amb el Covid hem après que l'administració, si quan vol ser àgil, ho pot ser. No? Quan ens posem les piles hem de posar la directa i fer-ho. No? Per una banda, hi ha molta raó amb això, no? A vegades l'administració pública amb els processos que lidera és excessivament lenta, però hi ha determinats processos, com aquest del pla estratègic, doncs és important pues, anar fent bullir l'olla i fer-ho bé. No? Tot i així, com veurem, el que havíem pensat en un any s'escurçarà pues, en 4 o 5 mesos per arribar a l'objectiu que teníem. Ara el que us vull explicar són alguns elements de la diagnosi estratègica. Segurament potser alguns de vosaltres ja l'heu consultat. Aquesta, és veritat que és una diagnosi pre-Covid. No? Això és important tenir-ho en compte. La vam acabar abans de la pandèmia. I hi ha moltes coses que han canviat, però hi ha altres que no. Hi ha altres qüestions de fons que amb Covid o sense Covid no? Continuen estant presents en el municipi.
Per fer-la, no ho vam fer únicament, no?, revisant les estadístiques i recopilant-les i analitzar-les, sinó que també vam parlar amb gent, amb la gent del municipi, potser amb algú de vosaltres, potser algú de vosaltres ja heu participat en algun grup de treball d'ara fa un any. Doncs vam intentar com acumular, no?, i tot el coneixement possible, articular-lo i ordenar-lo en un document que el teniu penjat a la web del Pla Estratègic i que, si no us heu mirat, doncs us recomanem que us el mirem. Òbviament, sempre, quan un document que vol abarcar tants àmbits del municipi no pot aprofundir absolutament en cadascun d'ells, però sí que dona una visió panoràmica bastant rica i bastant complexa de quina era la situació del municipi en aquest moment, sobretot també comparat amb els municipis del seu voltant, no? Per tenir una certa orientació d'en quin moment i en relació als altres es troba Cerdanyola del Vallès, no? Per intentar respondre una pregunta, no?, que és com és Cerdanyola del Vallès. Cadascú segurament, hi ha tantes cerdanyoles del Vallès com cerdanyolens i cerdanyolenques. Cadascú té una vivència segons on treballa, segons on viu, segons l'ús que fa del propi municipi, segons la seva trajectòria vital, segons els seus interessos, no? Però sí que és veritat que és important, doncs, al final, poder establir un cert mínim comú denominador, que és el que hem intentat fer amb la diagnosi. Per què? Perquè al final tenir un cert consens d'alguns aspectes, no?, de com està la situació de Cerdanyola. Això és a títol més provocatiu que altra cosa, no? Si busquem Ajuntament de Cerdanyola en el Google Maps, no?, que trobem el primer comentari, el segon és aquest, no? Ciudad dormitorio o acogedora, com un poble gran. De fet, això també és el que es tracta, no?, en un pla estratègic, és a dir, de quina visió, quina mínim comú denominador d'una visió compartida hi ha de la ciutat, no? És aquesta, ens agrada aquesta, la ciutat dormitori acogedora com un poble grande. Quins elements positius, no?, hi ha d'aquesta visió, per exemple, no?, que és aquesta precisament el fet de que sigui una ciutat acollidora, una ciutat mitjana, no?, que encara la gent es coneix entre ells. Però segurament, com bé vosaltres sabeu, doncs Cerdanyola és molt més que això, no? Molt més que una ciutat dormitori, sobretot entenent la diversitat social, els equipaments supralocals i els valors naturals que té la ciutat. Crec que és important començar, ho teniu en la síntesi de la diagnosi, no?, d'alguns elements com una mica del hardware, no? És a dir, podem saber com és la situació en l'àmbit de les desigualtats socials, podem tenir algunes idees sobre com hauria de ser, però si no tenim un hardware, no?, que posi aquestes idees a treballar, no?, que sigui capaç de tirar endavant accions, que sigui capaç de transformar la realitat, ja podem pensar en les millors idees, tenir les millors idees, que aquestes hi ha el risc de que caiguin en un saco roto, no? És a dir, si no tenim aquesta capacitat col·lectiva de tirar-les endavant. I assenyalem alguns elements que apareixen al diagnòstic i que han dificultat, en el nostre entendre, doncs, tirar aquest endavant, molts dels elements que ja se saben a la ciutat sobre el que s'ha de fer, no? Però no acaben de tirar-se endavant. I això és responsabilitat d'un govern, d'aquest govern actual o de l'anterior? Doncs creiem que no. Creiem que són qüestions més de fons, no?, que ja formen part, a vegades més per mal que per bé, doncs en la forma de funcionar, i que segons
dèiem a la diagnosi, doncs hi havia un cert element d'inèrcia d'anar tirant, no? Un element és aquest que ja hem comentat, no? A vegades falta una identitat compartida, a vegades fins i tot una certa falta d'autoestima sortia en algun dels grups de treball. El tema de la fragmentació política, que no és només de Cerdanyola, però sí que és Cerdanyola és un cas pues molt clar, no? D'aquesta multiplicació de grups polítics, i no només de grups polítics, sinó que que no hi ha un partit polític ja hegemònic, sinó que s'han de fer aliances i que requereixen una cultura política que segurament encara no la tenim, no? Que veníem pues, d'un predomini, per exemple, del Partit Socialista, no? Que s'ha anat difuminant i ara hi ha un marc de joc molt més plural i que requereix aquests acords que a vegades pues, també poden ser frens a desenvolupar determinades polítiques. El tema de la fragmentació socioterritorial, quan, si pensem a Cerdanyola, no? Que va més enllà del nucli tradicional, del nucli antic, del nucli més compacte, i pensem en termes de tot el terme municipal, doncs veiem un territori fragmentat pel procés, propi procés d'urbanització, per les infraestructures, trens nacionals, autopistes, diferents moments d'urbanització i sense una bona connexió i interconnexió entre aquests elements. No? Pues, i a més, amb uns conflictes constants entre els diferents, no? Entre l'entitat municipal descentralitzada de Viaterra i o l'autònoma o, bueno, o tot el conflicte que hi ha hagut amb el centre direccional. Els conflictes no han de ser negatius per se, però sí que són negatius quan no s'enquisten, no? Amb el temps i no s'acaben resolent. No? Pues el centre direccional, pues les dificultats que hi ha hagut en el procés d'aprovació, al final han portat segurament un millor pla del que hi havia plantejat inicialment. No? Però és veritat que tot això ha suposat s'ha alentit el procés. Un altre element, pues, certes debilitats del sistema participatiu local. Segur que molts de vosaltres pues, també us heu trobat. Pues, Cerdanyola encara no té un reglament de participació com la majoria de municipis del tamany de la Cerdanyola. I una mica més enllà de reglament, no? Fins a quin punt els consells sectorials són espais suficientment àgils, més enllà d'informatiu, que siguin informatius i que incorporin pues, a les diferents forces vives de la ciutat. No? Potser es cal repensar això per arribar a una governança, aquest hardware que faci funcionar la resta, no? O fins i tot una certa manca de gestió directiva municipal entre els funcionaris i els treballadors públics i l'estructura més política, no? Que garanteixi una certa visió també estratègica de cada un dels àmbits de treball. Crec que aquest és un element important, que molts d'aquests elements s'han intentat anar treballant, hi ha canvis, hi ha millores, però continuen estan presents en el municipi que dificulten aquesta fer processos com el que estem fent ara, de reflexió estratègica i de planificació a llarg plaç. Un altre element important, que tampoc sabeu que no és nou, però sí que és bueno, aquest element de quin és l'encaix de Cerdanyola en l'àrea metropolitana o fins i tot amb la regió metropolitana. Quin tipus de relació es vol tenir amb Barcelona, com Sabadell, on Terrassa. Quin és el paper de ròtula? No? Cerdanyola juga un paper de ròtula molt important entre aquestes ciutats. No? Quina és la seva aposta, no? En aquest context? És possible que Cerdanyola lideri en aquest eix, no? De la B30, del riu Ripoll, aquest espai, no? Que va més enllà del propi terme municipal, que tingui un projecte
compartit en alguns elements també en el conjunt de l'àrea metropolitana, en fer una reflexió sobre el seu desenvolupament local, quin tipus d'empreses vol que s'instal·lin, tenint en compte quina és l'oferta i la situació del conjunt de l'àrea metropolitana i de la regió metropolitana. Estem explotant els diferents instruments de cooperació i de planificació que existeixen actualment. Segurament aquí és un treball a fer i que el pla estratègic hauria de dir alguna cosa sobre aquests elements, no? Tema de comunicació, de planificació, d'infraestructures, són elements molt, molt clars en aquest sentit. El tema de desenvolupament econòmic, no?, que ara citava, això és un clàssic quasi de Cerdanyola, no?, que la seva vinculació amb l'autònoma, i no només amb l'autònoma, sinó tot el que genera l'autònoma al seu voltant, que s'ha anat ampliant amb la part de l'ALB, la part de recerca, les interconnexions amb la resta amb el parc tecnològic del Vallès. Podem seguir veient l'autònoma com una entitat generadora d'externalitats negatives només? O hem de fer ja el canvi de xip de veure què en podem treure de tot això? Què podem aportar a la Universitat Autònoma? Com ens podem retroalimentar? Com ens podem fer més forts com altres ciutats europees del tamany de Cerdanyola del Vallès i que han integrat, han potenciat i han tret profit d'aquest tipus d'infraestructures? Moltes ciutats l'assumien tenir en el seu terme municipal i no les tenen, sense menys valorar tampoc els impactes també negatius que tenen. Però és el somni de moltes ciutats que al davant d'aquesta setmana tenia aquests equipaments en el seu municipi, i Cerdanyola ja els té. La qüestió és com estrènyer aquest diàleg i elaborar i fins i tot anar més enllà de les relacions bilaterals i incorporar altres actors per fer un projecte de ciutat que incorpori aquest desenvolupament, aquest pol científic, tecnològic i de coneixement, no? De fet, algunes dades que revisàvem ja mostrava com el 30% de les empreses del Vallès són d'intensitat de coneixement alt. I això és el segon municipi després de Sant Cugat, però també hi ha alguns senyals d'alarma, no? Que des del 2016 aquesta tendència va a la baixa. Què fem amb això? Quina aposta hi ha a llarg plaç en relació a això? Si existeix alguna, tothom n'és coneixedora? En temes de desenvolupament econòmic, doncs, també a la diagnosi teniu incorporats altres elements, també el tema comerç, i aquest és un tema que també requerirà un esforç de com es resol l'impacte, no?, del Covid, que aquest és un dels sectors especialment afectats en el municipi, no? Aprofitem això i repensem una mica el sector, més enllà de demanar ajudes no?, per sortir del batxe. Segurament ja s'ha començat a pensar, no? Pues compartim-les amb la resta d'actors econòmics i socials del municipi. I crec que el pla estratègic ha de ser un espai valuós per aquest objectiu. En temes socials, hi ha molts temes aquí, també trobareu una diversitat de temes a la diagnosi, temes de desigualtats internes en el municipi, però hi ha un elefant, no?, que no podem obviar, que és el tema de l'envelliment i el canvi demogràfic, que no és propi de Cerdanyola del Vallès tampoc, però la qüestió és actualment és una de les ciutats més envellides en el seu entorn. Estem preparats per això? No només en temes de serveis, d'assistència al domicili, reforçar, pues, les ajudes a les rehabilitacions,
sinó poder aprofitar tot aquest potencial que són les persones grans, que no s'hagin d'anar del municipi. Quin pla Cerdanyola té per això? Quins serveis necessita canviar o reforçar? Això va més enllà d'un mandat, això va més enllà d'un servei. No? Aquesta és la idea que m'agradaria transmetre, no? I l'ambició d'aquest procés que estem portant a terme. Ja he anunciat algunes coses sobre el tema de temes de territori, urbanisme, que és un tema molt complex, hi ha molts temes allà, però bueno, algun dels que hi ha, dels que es posa més de relleu, doncs és aquesta falta de connexió, interconnexió entre les diferents parts del municipi, no? I això va, bueno, que va lligat amb el tema de mobilitat, que el tema de mobilitat va lligat amb el tema de sostenibilitat, i que aquí segurament es pot fer molt més. Vull dir, teniu indicadors en temes de residus, o Cerdanyola va retrasada amb els objectius, per exemple, de reciclatge, expressa també un consum d'energètic superior a la mitja dels seus entorns. Tot el tema de la interrelació, òbviament, amb el Parc Natural de Collserola, un altre element supervaluós que Cerdanyola té en el seu municipi. Però segurament encara falta explotar, en algun sentit, aquesta interrelació i fins i tot fer les reflexions dels elements naturals i d'interès comunitari vers que té el municipi més enllà del parc natural, la pròpia autònoma, al voltant del riu Sec, o un altre dels temes claus, no? Que també fa molt temps que es va debatent al municipi, com convertir aquests eixos segregadors com són les carreteres o el riu Sec, amb eixos integradors. Hem avançat, fins a quin punt es pot avançar més? Coses que s'han paralitzat, la pacificació de la nacional, no? Com això s'integra en una visió de futur de ciutat que volem? Jo crec que la diagnosi posa de relleu moltes coses que ja se saben, però crec que necessiten ser articulades, ordenades i amb aquesta visió de futur. El tema és d'educatius, culturals i esportius, no? Òbviament, aquí és un altre gran potencial que ha tingut i té Cerdanyola del Vallès, o sigui, el seu associacionisme esportiu, el seu socialisme cultural, el seu pla educatiu de ciutat. Això és un element també d'enveja de moltes ciutats, no? Doncs com ho articulem? El pla educatiu de ciutat necessita repensar-se en l'actualitat, afrontar els nous reptes. Com podem fer front a la segregació escolar que hem posat de manifest que també té el municipi? Això no són polítiques de 2 anys, de 3 anys, no? Això requereix un projecte més enllà de mandat. En definitiva, bueno, aquí teniu algun llistat dels temes, no? Alguns reptes que ja es posen sobre la taula, però que necessiten ser aprofundits ara en el moment, no? De marcar, sobretot aprofundits i prioritzats al final, no? De marcar aquestes prioritats que volem treballar en els grups de treball d'una forma col·laborativa. Ara ja us deixo aquí simplement invitar-vos novament a que li feu una ullada en el document de diagnosi per com a punt de partida. Jo crec que és important, però òbviament amb mancances, no? Hem arribat fins on hem arribat de la diagnosi, però sí que és important, jo crec, que fer-li una mirada crítica també al document per poder, a partir d'aquí, doncs, debatre els propers passos, no? Ara passo la paraula a la Cecília, que és membre també de l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans de Barcelona, que us explicarà una mica com hem pensat el procés a partir d'ara per arribar a aquest objectiu, no? No és un procés
ideal, que és el que ens hauria agradat, però és el procés que tenim donades les circumstàncies, no? Hem hagut d'adaptar a l'entorn digital i hem hagut de comprimir amb el temps, però també ens aporta alguns elements d'innovació i alguns elements potser també és de practicitat, no? De poder, potser per gent que no hauria pogut anar a les sessions presencials, doncs ara sí que es pot connectar en aquestes sessions virtuals. Jo us hauré de deixar aquí perquè haig d'anar a recollir la meva filla al col·le, però us deixo amb la Cecília. Jo us vull agrair la vostra involucració en aquest procés que ara comença, que continuaran els grups de treball, on allà tindreu la paraula, i per qualsevol cosa estic a la vostra disposició a través de l'adreça del pla estratègic amb aquest procés, d'acord? Passo la paraula a la Cecília. Moltes gràcies, Marc. Bona tarda a tothom. Ara compartiré jo la presentació. La idea és explicar una mica com serà el procés de participació a partir d'ara, d'aquesta primera sessió informativa, que com comentava el Marc, és una mica més de caire introductiu o bueno, de repressió, tornem a començar o tornem a reprendre el procés que ja havíem començat en el seu moment. I a partir d'ara, doncs, com treballarem la part de planificació més proactiva, no? Diguéssim. Poden veure la meva presentació? Es pot veure? Sí? Vale. Posaré en modo presentació. A veure. Doncs com comentava el Marc, hem hagut d'adaptar una mica la metodologia que havíem preparat inicialment als temps que ens han tocat. Hem hagut de fer-ho tot virtualment per tal de garantir minimitzar el risc de contagi de tothom i garantir les mesures de seguretat que estan establertes des del departament. I, per tant, tot el procés participatiu passa a celebrar-se virtualment. A partir d'ara, utilitzarem sempre aquesta plataforma de Zoom pels grups de treball que venen i sempre ens veurem mitjançant aquesta eina. Partim d'aquesta primera sessió informativa, com comentava el Marc, on hem fet una petita presentació dels resultats de la diagnosi i la següent sessió serà més de caire participatiu, serà el primer grup de treball que està proposat que treballem pels diferents eixos temàtics que també es van treballar a la diagnosi. Per tant, farem servir, doncs, com deia, aquesta plataforma Zoom. L'objectiu serà construir quins objectius sectorials volem per cadascun d'aquests eixos de treball de cara a l'any 2030, és a dir, com volem que sigui Cerdanyola en l'àmbit econòmic l'any 2030, com volem que sigui Cerdanyola del Vallès en l'àmbit social l'any 2030, i aquest serà una mica l'objectiu del primer grup de treball. Un cop que tinguem els objectius sectorials definits, nosaltres dissenyarem dos qüestionaris en concret. El primer qüestionari el rebran el seu correu electrònic i tindrà com a finalitat un procés d'ordenar aquests objectius i prioritzar-los segons el seu criteri. I el segon qüestionari que rebran tindrà com a objectiu definir una mica quins són els reptes estratègics en els que estem enfrontant com a ciutat fins l'any 2030. Això ens donarà uns resultats que seran la base per al segon grup de treball en el qual ens tornarem a veure a Zoom
de forma doncs, grupal un altre cop. I aquí ja no treballarem tant per eixos temàtics, com ho farem en el primer grup de treball, sinó que treballarem per reptes estratègics. Treballarem tots barrejats, no tan definit per, doncs, per interessos o per experiències, sinó que ens ajuntarem doncs, persones interessades en economia, amb persones interessades en temes socials, en temes de sostenibilitat, i treballarem de forma conjunta els reptes estratègics que hagin sortit. Això serà més o menys la segona meitat del mes de novembre. I finalment, l'objectiu és arribar al primer trimestre de l'any 2021, segurament a finals de gener, principis de febrer, en un consell plenari, serà com una assemblea, on el que pretenem és doncs, generar consensos en relació al que s'hagi obtingut, els resultats del treball conjunt, i establir els mecanismes que permetran donar seguiment a aquest document, no? La idea no és acabar amb un document i deixar-lo en un calaix d'una taula, sinó establir mecanismes que ens permetin viabilitzar el document, assegurar-nos que efectivament s'implementarà el que hagi quedat establert en el document de treball per part de tothom, no? El que s'hagi construït de forma participativa. Llavors, aquesta és una mica l'estructura metodològica que hem plantejat. Bueno, aquí faig una mica un breu resum del que farem en el primer grup de treball. Treballarem entorn a la pregunta com volem que sigui Cerdanyola l'any 2030, en funció de doncs, la diagnosi, uns escenaris que hem preparat de caire doncs, utòpic i distòpic, i seran els 5 grups de treball que es van treballar també per la diagnosi. Estaran composats més o menys d'unes 15-20 persones per cada grup. Ens dividirem en diferents subreunions, però bueno, només s'han de connectar al Zoom, al link del Zoom que els enviarem, i més o menys tindrà una durada d'unes 2 hores. Aquests són els eixos que parlàvem. Tenim economia i coneixement, amb 3 subeixos: governança, cohesió social, territori i sostenibilitat, i el socioeducatiu i cultural. Vosaltres ja heu escollit en el formulari d'inscripció els eixos de treball, per tant, cadascú hauria d'anar a aquests que hagin escollit, i més o menys un dia abans de cada grup els hi enviarem el correu electrònic, l'enllaç amb la reunió de Zoom a la qual poden accedir al grup de treball. Només per acabar, em queda, bueno, aquí estan les dates, que segurament ja les tenen a les agendes, però bueno, totes les reunions són a les 6 de la tarda, exceptuant la d'economia, que és dilluns vinent i que comença a les 3 de la tarda. Qui està convidat? Aquesta també ha sigut una pregunta que ens han fet. Doncs aquest és un procés obert a tota la ciutadania. De fet, si és que algú encara té ganes i es vol apuntar, el formulari segueix obert a la pàgina web del pla estratègic. És un procés obert a tota la ciutadania que vulgui participar, però a més també hi ha hagut unes invitacions que s'han fet a persones que són de Cerdanyola, que estan involucrades en associacions, en entitats de la ciutat, i que van ser aprovades per una taula política on estaven representants de tots els grups que estan al ple municipal. Per tant, són persones que han rebut una invitació personalitzada, diguéssim, però aquest procés és obert a tothom que vulgui participar en realitat. I fins aquí seria la presentació. No sé si tenen algun dubte, alguna pregunta, pot ser en relació a la metodologia proposada, o el que ha presentat el Marc abans sobre la diagnosi. L'Arnau? Sí, hola Cecília, bona tarda. Una pregunta, dius que està oberta a tota la ciutadania. On esteu publicant aquests anuncis perquè la gent participi? Doncs això està publicat a les xarxes socials de l'Ajuntament de Cerdanyola del Vallès. També es va fer una roda de premsa per part de l'alcalde convidant a aquest procés el dia 10 de setembre, si no ho estic dient malament, i per tant hi ha publicitat doncs, als mitjans de comunicació que van assistir, als mitjans de comunicació locals que van
assistir a la roda de premsa del 10 de setembre. Moltes gràcies. Sí? No sé si algú té algun dubte més, alguna pregunta, si està clar com serà una mica la metodologia proposada als dies de treball, de grups de treball. No. Buenas tardes. Quería Hola. Comentar una cosa. Yo soy un poco nuevo en este negocio, pero sí que es cierto que nuestra asociación de vecinos tiene, como siempre, reivindicaciones, propuestas, ideas de todos los colores y tamaños. Una cosa que a mí en situaciones parecidas me ha venido muy bien es observar todas las propuestas que se van generando en los diferentes grupos. Tendremos un documento donde compartiremos, por ejemplo, imagínate que a nosotros se nos ocurre pues, hacer, yo qué sé, un centro cívico de colorines. Bueno, pues esto, que sea visible por todos para no duplicar propuestas o sea, que yo pueda ver lo que se hace en otros grupos de otras líneas estratégicas que se puedan hacer en este plan. Buena pregunta. Gracias, José Antonio. Sí, en principio vamos a intentar o bien colgar los vídeos de las sesiones en la página web del plan estratégico o si no, en su defecto, van a ser actas de lo que haya sucedido en la reunión. Por lo tanto, todo el mundo va a poder tener acceso a qué es lo que se ha trabajado en los otros grupos de trabajo. La idea es hacerlo, pues eso, construirlo de forma participativa con la intervención de todos aquellos que estén interesados y, como digo, en el caso de que alguien más quisiera añadirse también de algunas otras asociaciones o de su misma asociación, podría hacerlo. Esta era mi duda. Digo porque yo he tenido dudas a la hora de en cuál de los diferentes grupos inscribirme y tenía, bueno, me he inscrito en este porque había temas, pero también tenía otras sugerencias o propuestas en otros. Pero solo tenía la opción tal. Esta mañana he hablado con alguien, no sé si contigo, y me habéis dicho, bueno, pues en cualquier caso, en cualquiera de los otros grupos podía plantearse un tema que, aún no sabiéndolo o no teniendo el conocimiento de esa necesidad, podría sernos de nuestro interés. O sea, tener una visión de todas las propuestas para luego hacerlas convergentes y reafirmarlas. No sé, esta es la idea. Si esto va a ser accesible, pues perfecto. Sí, pues muchas gracias, José Antonio. Sí, en principio va a ser totalmente accesible a través de la página web. Vamos a ir colgando cada uno de los avances de los grupos de trabajo que se vayan dando para que todo el mundo lo pueda revisar. No sé si se está aclarada la duda. Sí, perfecto, perfecto. Ya digo que estoy un poco vale. Adaptándome al entorno y a la metodología, pero encantado, sí, sí. No, más bien muchísimas gracias porque en realidad la adaptación es mutua. A nosotros también nos ha tocado adaptarnos, entonces más bien gracias por la sugerencia también. No sé si hay alguna pregunta más. ¿Algún dubte? ¿Roser? Bueno, hola a tothom i gràcies. La meva pregunta és molt, molt operativa. Nosaltres, com a Hub B30, estem cridats a participar en la primera de les reunions, que és dilluns. Uh-huh. I acabes de comentar que és a les 3 de la tarda. Sí. Estem pendents de rebre un mail amb el link d'accés del Zoom? Sí. En principi, aquests mails d'accés al Zoom s'enviaran un dia abans de la reunió. Per tant, el vostre, que seria dilluns, el rebreu avui a la tarda. Oi, Toni? Sí. I els altres grups l'aniran rebent doncs, un dia abans, el de dimarts-dilluns, els de dimecres-dimarts i així. Per tant, els de dilluns, que són economia, que sereu vosaltres, ho rebreu avui. Alguna altra dubte, consulta? Sí, una duda. Hay un calendario ya preestablecido, lo digo por reservar los espacios de las reuniones, que algunas me van a coincidir en horario laboral. ¿Con respecto a los grupos de trabajo de la semana que viene? Bueno, en general, sí, podéis avanzar. Si ya hay un calendario de todas, en general, mejor. Vale. En general, tenemos un calendario en mente que es tener el objetivo de tener el documento acabado en el primer trimestre de 2021 y, por lo tanto, el trabajo se hará sobre todo este mes de octubre, noviembre y enero.
Entonces, esta primera semana, esta primera última semana de septiembre van a ser los primeros grupos de trabajo. El mes de octubre está reservado para los cuestionarios, pero eso se enviará online a cada uno de vosotros y haréis el trabajo de forma individual. Y luego, de cara a los segundos grupos de trabajo, se harán las dos últimas semanas de noviembre, más o menos. Les avisaremos con antelación. Vale, pero los de ahora, de la semana que viene, sí que están las reuniones ya previstas en... Sí, esas ya están totalmente definidas. Voy a volver a compartir el... Es que me ha parecido ver que estábamos el lunes y... Vale, 29 es martes. Ay, vale, perdón. Ya está. Vale, no, había pensado que era el lunes, es 29, pues genial. Sí. Fantástico, vale, gracias. Era esto. Sí, aquestes serien les dates i les hores dels grups de treball que ja comencen la setmana vinent. Aquests vale. Ja estan totalment fixos. Vale, pues perfecto. Muchísimas gracias. Cecília, perdona, si volem Digues. Convidar a altres associacions amb aquestes reunions, com ho podem fer? Doncs... Mira, en termes operatius hem pensat que més o menys les persones o els participants que hi hagi en cada grup siguin uns 20-25, perquè al fer-ho telemàticament es complica una mica doncs, que tothom pugui parlar en el seu temps. Per tant, la idea és que hi hagi entre 20-25 persones. Ara tenim més o menys els grups, alguns dels grups ja quasi en aquest cupo complet, diguéssim. Per tant, hauríem de veure a quin grup estan interessats en participar i en qualsevol cas hem reservat uns cupos per a aquesta ciutadania que vol participar de forma individual i per tant se'ls hi podria donar l'opció si és que encara queden llocs oberts en els grups de treball que vulguin participar. Val, d'acord, moltes gràcies. Res. No sé si, Toni, vols dir... Hola, Joana. Lo que comentabas antes es importante. Nosotros hemos hecho el esfuerzo de tener una web del plan estratégico. Aquí en la home, en la página inicial de la web, encontraréis siempre las últimas novedades al respecto. Ahí, en la parte de la derecha, hay una serie de publicaciones donde veréis un calendario. Ahí pondremos el calendario de lo que se va a hacer esas semanas, ese par de semanas, como mucho ese mes. Si lo visitáis ahora, pec.sardañola.cat, veréis que está el calendario de las reuniones que se hacen la semana que viene, junto con las que se han hecho esta semana. ¿Vale? Es decir, que ahí, si lo decías por esto, Joana, vas a ver siempre la última información sobre qué es lo que vamos a hacer, cuáles son las siguientes sesiones de trabajo. ¿Vale? Y para la otra banda, a l'Arnau, comentar-li que això estava previst una participació d'unes 5 persones, més o menys oberta totalment a la ciutadania a través de tota aquesta propaganda que s'ha fet a nivell institucional a través de les xarxes. Els grups de cohesió, societat, cultura i educació i territori i sostenibilitat, Arnau, estan ja molt plens. Vull dir, aquí estem fregant ja la trentena de participació confirmada, ¿vale? I inclús hi ha 5-6 persones de la ciutadania, a part d'aquestes entitats que s'han convidat, algunes de les quals tu preguntaves abans, surten de la fase de diagnosi en la qual tu vas participar, uh-huh. I d'altres pues, ha fet tot un nou procés de reflexió, juntament amb participació ciutadana, i els serveis d'aquí més o menys creiem que sabia que eren actors clau com perquè no es perdessin si no s'hi arribava d'una altra manera. No? Per tant, jo diria sobretot els grups que estan més oberts a la participació, és a dir, que tenen menys gent de moment, són el d'economia i el de governança. Si tu creus que hi ha alguna persona que pot aportar per experiència del que sigui en aquests dos grups, doncs estan a través del formulari online es poden apuntar. Perdó. No, no, el formulari online ara ja no té la possibilitat d'inscriure't a les sessions de prèvies, ara ja directament t'obliga, diguéssim, a inscriure't en una de les dels grups de treball per àmbits. Per tant, jo diria bueno, que es connectin a la web i que s'apuntin al grup, tenint en compte que els que
estan una mica més curts de participació, més oberts a la participació, són els d'economia i economia i governança. No, perdona, jo només ho preguntava perquè la reunió prèvia, que crec que és la fase de diagnosi, que fa al maig del 2019, no? Si no recordo malament, on jo vaig assistir, recordo que un dels fets que més em vam sobtar és que hi havia de Cerdanyola, només l'únic representant érem nosaltres, com a plataforma. Tota la resta dels participants eren de fora de Cerdanyola. Llavors jo per això preguntava com heu publicitat i si algú més es pot afegir, perquè jo després del 2019 he parlat amb altres plataformes, amb altra gent que volien participar i que no estaven al corrent de tot aquest procés. Aleshores, més que res, doncs m'ha vingut, diguem, una miqueta de nou de fa una setmana totes aquestes noves reunions, doncs per publicitar-ho cap a ells, per dir-los, escolta'm, tornem a reprendre això amb una altra frase, però sapigueu que el procés continua i que si us voleu afegir, ara és el moment. O si encara esteu a temps, no esteu a temps, si encara hi cabeu, encara no hi cabeu. Més que res, per involucrar a quanta més gent de Cerdanyola, millor en aquest procés, perquè crec, entenc que és vital tindre a quanta més gent de la ciutat, millor en aquestes decisions. Em sembla perfecte i és precisament des d'aquesta premissa que hem intentat treballar juntament amb la comissió política. És a dir, primer, recuperar tota la gent que vau fer l'esforç de participar a la fase de diagnosi i, en segon lloc, intentar no tornar a deixar-nos, com va passar a la fase de diagnosi, a deixar-nos gent pel camí. D'altres maneres, estem oberts, en qualsevol moment em pots trucar o parlem i si creus que hi ha d'haver alguna plataforma, com tu dius, que hagi d'estar i que hagi de tenir la invitació i tal de l'alcalde, un altre, estem totalment oberts a que ens ho comuniquis. No ho agafeu com una crítica destructiva, eh? Vull dir, sé que és la tercera sessió de la setmana, sé que ja, pel que la persona demanava la ronda introductòria per saber qui hi havia, d'on veníem i tot, per saber si entenc que s'ha corregit aquesta... No és un error, entenc, no? Perquè al final, vull dir, es fa com es fa i les coses es poden... No vull dir cap paraula, però vull dir, hi ha hagut tres sessions, estem en aquesta i volia saber una miqueta qui hi havia convidat en aquesta reunió i entenc que les altres dues que jo no he estat, hi ha hagut altra gent, segurament, de Cerdanyola, que no conec. Simplement era a moda de situar-me d'on estàvem i qui hi havia en aquesta nova fase. Però en cap moment cap crítica destructiva, tot el contrari. No, moltes gràcies, Arnau, ho entenem perfectament i com ha dit el Toni, crec que aquesta és la mateixa filosofia que hem seguit nosaltres, per tant, coincidim. No sé si hi ha alguna pregunta, algun dubte més. No? Bueno, doncs en aquest cas, no sé si David vols tancar la sessió o... No, en tot cas, doncs donar-vos les gràcies una altra vegada. La veritat és que dona plaer veure tanta iniciativa i tantes ganes de començar a treballar. Jo crec que ha anat molt bé la sessió informativa, com la resta, les altres dues que s'han fet durant la setmana. I a partir d'aquí, doncs, continuem treballant. D'acord? Molt bé. Que estigueu bé, que passeu un bon cap de setmana a tots i a totes. Igualment. Gràcies. Igualment a tots. Adéu, bona tarda. Adéu, bona tarda.